Benvinguts i benvingudes a Dimarts Històries, una sèrie de podcasts produïts per l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa. El meu nom és Neus Miró, soc historiadora de l'art i comissària d'exposicions d'art contemporani. Ens hem anat trobant cada tercer dimarts de cada mes per parlar de fotografia a nivell teòric, de les seves possibilitats, de la seva evolució i renaixements, de les diferents tipologies i mirades, els seus autors i autores i dels seus usos en el curs de les dècades. Aquest és el meu darrer podcast titulat La distribució de la fotografia, on abordarem els diferents formats de fer les fotografies públiques, l'ús de les fotografies en l'àmbit públic i sobretot de la seva exposició i com la fotografia s'incorpora a la institució artística i com esdevé obra d'art per a la institució. Us recomano que abans de seguir escoltant reviseu els crèdits que acompanyen aquest podcast, ja que hi trobareu totes les referències que utilitzaré durant la xerrada, tant d'imatges com de noms o textos. A la fotografia, ho hem vist des del principi, se li atribueixen diverses funcions atès als seus atributs tècnics, ja des del principi, i aquesta relació singular que s'estableix amb la, entre cometes, veritat, amb el món exterior en qualitat de testimoni d'aquestes realitats existents o, tanmateix ho hem vist, en qualitat de testimoni envers possibles realitats alternatives creades pel fotògraf o aquell que hi posa pel fotògraf. Un altre atribut de la fotografia que cal destacar, envers aquelles possibilitats de la distribució, és la seva capacitat de reproduir-se de forma infinita. Per aquestes dues característiques, la fotografia s'incorporarà de forma immediata a la premsa, on hi contribuirà a fer creïble allò que s'explica aportant evidència visual. Les notícies, els esdeveniments, tot allò que constitueix el que denominem informació, és més creïble si s'acompanya d'imatges per recolzar el text. No obstant, hem de tenir sempre present que una imatge no explica res per si mateixa. És un ens molt fràgil i es pot manipular, ho hem vist, i dirigir en qualsevol direcció. Un altre àmbit a nivell de distribució on la fotografia tindrà un pes específic i contribuirà a la seva ràpida expansió serà en el turisme. Les fotografies de terres llunyanes i exòtiques, moltes d'elles colònies als països europeus, impulsarà els grans viatges des de mitjans del segle XIX, de les classes més benestants cap a aquelles terres. Per altra banda, la fotografia reproduint paratges més propers d'Europa, per exemple, a través de revistes i postals, també serà un element cabdal en el desenvolupament del turisme de masses, quan a partir dels anys 30 s'introdueix en l'àmbit laboral i industrial les vacances. A França, concretament, en primer lloc. Uns 7 dies vacances pagades per any. La fotografia s'utilitza en premsa, en revistes, en publicitat i en exposicions per il·lustrar troballes de noves terres, de noves gents, persones. Aquest és el cas del seu primer paper principal en les exposicions universals. Però quan esdevé una obra d'art autònoma? Quan s'exposa per si mateixa, si mai ho fa? I sota quins criteris? A partir d'ara abordarem de quina forma entra la fotografia en el museu, en la galeria d'art, com a obra d'art, i com també la fotografia va modificar el museu, sobretot a través de la seva exposició, a través de l'exposició de la fotografia. Per això ens hem d'atensar a l'exposició com a estratègia, com a artefacte en si mateix, en primer lloc. L'exposició és un dispositiu efímer que permet la interacció i posa en relació l'obra d'art amb el públic, d'una forma determinada, en un determinat espai i també subjecte a unes premisses temporals tant històriques com concretes. L'exposició, en aquest cas, és el que es denomina site i time specific, És a dir, en aquest sentit és com el teatre.
passa en un lloc concret només durant un cert temps. I en aquest sentit l'exposició té un component clarament performatiu. La historiografia de l'exposició ha estat una categoria de la història de l'art que ha estat sistemàticament oblidada. L'exposició, la instal·lació entesa com un mitjà estètic, de disseny i com una categoria històrica. D'on ve aquesta dificultat? La dificultat ve en primer lloc per la seva reconstrucció, per reconstruir aquesta historiografia. Per què? Perquè no hi ha imatges que registrin l'evolució del format expositiu. No existeixen a les institucions arxius d'imatges que permetin aquesta reconstrucció. Només molts pocs museus comptats ho han fet i ho continuen fent. És el cas del MoMA a Nova York o el Boismans a Rotterdam. I guarden gelosament aquests fons. Veureu que sempre es reprodueixen, per exemple, les mateixes imatges. Quan es realitza una fotografia d'una exposició, s'emfasitza el registre d'una peça, d'una obra, no de l'exposició, no del context, ni del circuit, la navegació que ha de fer el visitant. El caràcter efímer de l'exposició podria explicar en part aquesta amnèsia, però no pot explicar per què la història de l'art es construeix a partir de les obres fotografiades de forma individual, mentre que les instal·lacions són ignorades sistemàticament. Malgrat que molts historiadors tinguin en compte els contextos, etc., els contextos temporals, físics, l'objecte d'anàlisi segueix sent l'obra singular, i això comporta, de forma implícita, en creure en l'autonomia de l'obra d'art, cosa que no és certa, com haureu pogut veure per tots aquests podcasts que hem anat fent aquests dies. Existeix, a més, un element fonamental a l'hora de considerar la història de l'exposició en relació al comissariat contemporani, i és que el disseny d'exposicions, així com qüestions d'interactivitat, etc., que discutim en l'actualitat, van ser desenvolupades en la seva gran majoria durant la primera meitat del segle XX. Què és el que fa l'exposició? O és el que feia? L'exposició separa els espais de presentació i recepció d'aquells de producció, ús i propietat. L'exposició de tipus temporal permetia un camp únic on exercir la contextualització comparativa i fer visible al seu públic elements concrets. Per exemple, en el Saló de França, els salons de França, a París, quin era l'estat de l'art contemporani? Era el lloc per l'art contemporani. O a una retrospectiva d'un artista a aquells punts àlgids de la seva carrera. La crítica d'art, com a gènere, s'inicia de forma paral·lela o gràcies a l'exposició pública de l'art, i sovint vinculada al format temporal. Què inclou l'exposició? Per una part està feta del públic, el fet d'obrir quelcom privat a l'experiència d'una col·lectivitat. Per altra, una altra característica de l'exposició és el fet de la seva representativitat. La història de l'exposició està, tanmateix, articulada al voltant d'allò que inclou, exclou i els valors que això ordenen. Tot allò que diguéssim, ordenen la inclusió o l'exclusió d'artefactes i d'obres. La gènesi i el desenvolupament del museu d'art, i el museu en general, està íntimament relacionat amb una àmplia gamma d'institucions, amb museus d'història i de ciències, diorames i panorames, exposicions universals, també amb els grans bulevards i avingudes i els grans magatzems, així com amb el desenvolupament de noves tecnologies de la visió, la fotografia i el cinema. El complex expositiu i carcerari de presons es desenvoluparia de forma paral·lela i amb pocs anys de diferència. I, segons el filòsof Michel Foucault, comparteixen propòsits i objectius, encara que aquí
nosaltres discrepem, així com molts altres crítics. A Gran Bretanya, l'apertura de la presó de Pentonville va ser en 1842 i en menys d'una dècada s'inaugura la Gran Exposició de 1851. Foucault veu la construcció de les presons com un sistema de control, una resposta al problema de l'ordre. No obstant, en el cas del complex expositiu, aquest ordre no s'imposa, sinó que es guanya. Tony Bennett, un altre teòric, en aquest cas exclusivament dels museus i la seva història, proposa examinar la gènesi del complex expositiu com a fruit de tota una sèrie de tecnologies culturals orientades cap a l'organització voluntària i autoreguladora de la nova ciutadania. La cultura material que constituïa aquelles exposicions expressaven un poder unit al progrés i, en aquest sentit, les mostres de les colònies quedaven com a àmbits no civilitzats. S'exercia de forma clara tota la retòrica de l'imperialisme i el nacionalisme. Els estats encarregaven mitjan concurs la construcció dels edificis destinats a acollir les exposicions universals. I per això s'utilitzava la tècnica del panòptic, però també que s'utilitza a les presons. Per exemple, la presó de la Model a Barcelona és un clar exemple d'aquest plànol, d'aquesta distribució espacial. Però també s'utilitzaven les tècniques del panorama, per exemple, mitjançant els quals la visió de la massa, de la gent, es convertia en si mateix en el màxim espectacle. Parts importants d'aquestes exposicions universals era l'edificació de torres, des on veure la totalitat, com en el cas de la Torre Eiffel, que es va construir amb motiu de l'Exposició Universal de París de 1889. En el sistema panòptic, les estructures estan construïdes de forma jeràrquica, de tal manera que es té el control sobre tot allò que està situat en l'estadi més superior. A Europa, els paràmetres de la innovació en el disseny d'instal·lacions expositives s'estableixen sobretot en els anys 20 i 30. Durant aquests anys, els fonaments dels mitjans de comunicació també s'estan consolidant, casualment. Els artistes que estaven fascinats per la possibilitat de crear espais per a l'exposició pública van veure la instal·lació expositiva com un dels àmbits que canviaria la vida moderna. Així, durant els anys de les avantguardes històriques, l'espai expositiu era un espai d'experimentació idoni pels artistes, de la mateixa manera que ho va ser la pàgina impresa, el catàleg o les publicacions. Ara introduirem una figura que va ser cabdal, es considera cabdal, pel que és l'evolució del dispositiu de l'exposició. Ens referim a Alexander Dorner. Va ser director del Landesmuseum de Hannover, Alemanya, de 1922 al 1936. Havia estudiat filosofia i pretenia realitzar una filosofia de l'art. Va transformar el Museu d'Art en un poderós instrument de comunicació, recolzant-se en el suport, diguéssim, a la idea que l'home pot créixer i que creixem quan veiem, quan comprenem, quan donem forma. Donner es va incorporar en 1922 com a director del Landesmuseum a Hannover, que era un museu paradigmàtic de les convencions expositives en el museu com a sistema, diguéssim, del tipus de palau versallesc. És a dir, la seva distribució era com a d'un palau de Versalles. Hem de recordar que la majoria dels museus al segle XIX, finals del segle XIX, utilitzen com a espais principals palaus o sales de palaus, o pas de palaus. En aquest sistema de palau
Les obres són tractades com elements de decoració i en aquest sentit segueixen pautes heredades dels espais domèstics, pautes de simetria, ordenació per tamanys, més que no pas per temes, escoles o de forma cronològica. Dorner va eliminar completament aquest sistema, va abandonar a la instal·lació simètrica tots aquells mètodes coneguts com de saló i va introduir les instal·lacions modernes. Tradicionalment, des de finals del segle XVIII, les col·leccions es disposaven segons criteris fonamentals de la història de l'art en aquell moment, basats en la cronologia i en escoles. Influenciat per les teories de Lois Riegel, particularment per la noció de Kunstwollen, és a dir, d'una percepció total de l'art, d'acord amb la qual la cultura es concebeix com un desenvolupament orgànic d'un esperit estètic. I seguint aquestes pautes, aquestes teories de Riegel, va ordenar la col·lecció seguint patrons cronològics. Va expandir el concepte de Riegel, va introduir l'etapa prehistòrica i l'art contemporani, i per això va modificar la política d'adquisicions al museu. Va ampliar la col·lecció per davant i per darrere. Va incorporar obres pregregues i també, diguéssim, al final, es va expandir cap a l'expressionisme, el surrealisme i l'art abstracte. L'estratègia a seguir per Donner a l'hora de reordenar el museu va ser crear el que ell va denominar com a Atmosphere Rooms, sales atmosfèriques, que pretenien recrear el context, l'esperit de l'època que s'hi presentava, que es retratava, provocar una situació d'immersió per l'espectador. Per exemple, les sales del Renaixement van ser pintades en blanc o gris per emfasitzar el caràcter cúbic de les habitacions i l'interès en els espais geomètrics i la perspectiva. En les sales barroques, diguéssim, on s'exposava l'obra barroc, les parets van ser cobertes amb vellut vermell i les pintures s'emmarcaven en marcs daurats. Per altra banda, aquelles galeries, les sales dedicades al rococó, van ser pintades en rosa, daurat i un blanc ostre. Les sales atmosfèriques de Donner mostraven una evolució progressiva de la representació de l'art i la cultura, històricament diferenciades. Donner també emfasitzava el context històric dels treballs en les seves instal·lacions i eventualment es col·locaven catàlegs en les galeries que esquematitzaven la història de la civilització occidental. Les darreres sales van ser encarregades a artistes contemporanis que estaven realitzant novedoses instal·lacions expositives. Una dels estadis finals, una de les últimes sales en aquesta evolució, va ser el Abstractes Cabinet, el cabinet abstracte construït per Lissitzky entre 1927 i 1928. Lissitzky, recordeu, que és un dels artistes d'avantguarda que també utilitzarà fotografia en la seva obra. Donner també va encarregar una altra sala, la darrera, a Laszlo Moholy-Nagy. Aquella seria Raum der Gegenwart, que vol dir, o podem traduir, l'art del nostre temps, la sala del nostre temps, que estava al costat del gabinet de Lissitzky i que era l'última sala de l'evolució que plantejava el museu. Donner va invitar a Moholy-Nagy després d'haver vist la seva contribució a la secció alemanya d'una de les més importants exposicions d'aquell període, l'exposició de la Société d'Artistes Décorateurs que va acollir el Gran Palais a París. Allà Moholy-Nagy va realitzar el disseny d'un teatre, una exposició de ballet, una de fotografia de noves construccions i nous sistemes d'il·luminació. El que comparteixen Moholy-Nagy i Lissitzky i molts altres és la concepció de l'exposició no com un espai idealitzat atemporal, sinó com una representació experienciada per l'espectador, que es mou en un espai concret en un temps específic. Contemplen la incorporació de l'espectador com un element més en el dispositiu de l'exposició.
Moholy-Nagy va començar a treballar en aquesta sala, aquesta darrera sala del Museu de Hannover, en 1930 i va presentar en aquesta les darreres novetats en cultura visual. Incorporava fotografia, cinema i reproduccions arquitectòniques, tècniques teatrals i disseny. En el centre de la sala se situava el que es deia la màquina de la llum, que projectava llums segons uns patrons en pressionar uns botons. Una sèrie de fotografies documentaven el desenvolupament del disseny industrial des de Bergbund fins a la Bauhaus i l'arquitectura moderna tant de Louis Sullivan com de Mies van der Rohe. Tanmateix, va posar en marxa tot un projector de diapositives on es mostraven els darrers dissenys i tècniques d'escenografia teatral tant de Walter Gropius com de Oskar Schlemmer. A una paret havia una pantalla doble de vidre sobre la que es mostraven dos pel·lícules, un de naturalesa abstracta i l'altre documental. Aquesta sala es distingia per ser l'única que no mostrava ninguna obra d'art. Tot allò que es mostraven eren reproduccions, models o documentació. Quan Adolf Hitler va guanyar el govern en 1933, les innovacions d'Alexander Donner en el museu van ser destruïdes. Les instal·lacions de Moholy-Nagy i Lissitzky van ser desmantellades i els treballs que s'havien adquirit en aquella darrera època de la direcció de Donner es van integrar en la famosa exposició de 1937 titulat Art degenerat. El 1938 Donner emigra als Estats Units i en uns mesos assumeix la direcció del Museu de Rhode Island School of Design. Passem ara a una altra exposició. En aquest cas, de fotografia, o no només de fotografia. Des del principi va haver múltiples aproximacions al mitjà fotogràfic, com hem anat veient en aquests darrers podcasts. Tots ells van cristal·litzar en una exposició en 1929 titulada Film und Foto, Cinema i Fotografia, a Stuttgart, i que va acollir el treball de més de 200 fotògrafs seleccionats per països i per comissaris. L'exposició va tenir un gran èxit perquè reunia totes les tendències de la fotografia existents en els anys 20. O sigui, era un gran recull de tot allò que es feia en fotografia en aquells moments. Des de la popularització de les revistes, la fotografia s'havia convertit en el nou mitjà de proveir informació de caràcter polític i històric. I també, com hem vist, era una nova eina explotada per la publicitat. L'exposició Film und Foto va ser important perquè va incloure tipologies, usos de la fotografia que no eren incloses normalment en les exposicions, tals com la fotografia de premsa, la publicitat i la fotografia amateur. Un clar exemple d'això és la pràctica d'Alfred Stieglitz. Va fundar en 1903 la revista Camera Work i ja en 1915 era reconeguda no només als Estats Units, on era, sinó també a Europa. A més, tenia una galeria on havia muntat exposicions de Matisse, Picabia, Brancusi, etc. Per tant, veiem, ja des de també aquests anys, principis del segle XX, que la fotografia no se separa sovint de les altres mostres, diguéssim, d'art contemporani aleshores. És a dir, un mateix fundador d'una galeria majoritàriament dedicada a fotografia acull exposicions de pintors, no? O d'escultors. En aquests primers moments ja s'estableix una primera dicotomia, com hem vist, una certa oposició entre dues formes d'aproximar-se a la fotografia, la denominada pictorialista i que practicaven autors com Edward Steichen, ho hem vist en algun podcast anterior, de caràcter simbòlic, ple de ressonàncies pictòriques, amb transparències, etc. I Stieglitz, que en canvi creia que la fotografia no havia d'imitar la pintura. Sí, recordem aquest debat. Stieglitz defenia la straight photography, la fotografia directa, sense manipulacions.
La fotografia de Stiglitz, per aquesta banda, estava plena de comentaris socials, prenia un fragment de la realitat sense imprimir modificacions. La mostra, però, va ser cabdal també i sobretot per establir la dicotomia entre dos projectes fotogràfics, com veiem uns dies enrere, i que fins a cert punt podríem dir que continuen vigents. El concepte de nova visió d'Amon Holinagi i la fotografia fotogràfica de Renze Pats, la denominada Neue Sachlichkeit, la nova objectivitat. Si bé Moholy-Nagy havia prioritzat l'aspecte tècnic, les dimensions òptiques i químiques per tal de subratllar les qualitats experimentals i constructives de la fotografia, Renze Pats deia, en canvi, el secret d'una bona fotografia és que pot obtenir qualitats artístiques talment com una obra d'art a través del realisme, si recordem. Per tant, deixem l'art pels artistes, deia, i creem fotografia amb els mitjans que ofereix la fotografia, atenent les característiques pròpies d'aquest mitjà, sense haver d'agafar res de les altres arts. L'evolució de la perspectiva central que havia portat les avantguàrdies va portar a que la fotografia experimentés amb noves formes de representació espacial i amb angles, de tot tipus. Però, quina serà la fotografia o les primeres fotografies que s'incorporaran al museu? Amb quins criteris? Amb el pictorialista o amb el de Renze Pats, és a dir, aquesta fotografia directa? Ho veureu en un moment. El primer museu que incorporarà la fotografia des del seu inici i com una cosa absolutament normal serà el MoMA de Nova York, el Museum of Modern Art de Nova York. Des de la seva concepció, en 1929, la instal·lació d'exposicions ha estat un dels elements més importants per al Museu de Modern Art del MoMA de Nova York. És també un dels museus, hem vist abans, que des del seu inici recull fotografies i tota la sèrie de documentació al voltant d'una exposició. De fet, ho podeu consultar en la seva web. I podeu, diguéssim, veure imatges d'espais d'exposició dels anys 30, per exemple. El museu va heredar la tradició de les instal·lacions vanguardistes d'art, l'interès per les exposicions de disseny i arquitectura. És a dir, tant l'arquitectura com el disseny com la fotografia s'incorporen al que és les col·leccions del museu i les exposicions del museu, cosa que no existia a Europa. I hi haurà també exposicions clarament de propaganda política des de també els seus inicis i sobretot s'incrementaran a partir dels anys 50. Alfred Barr va ser el primer director del MoMA i el qui va establir el que després es denominarà com el White Cube, el cub blanc. Barr va estar viatjant els anys abans, és a dir, als anys 20 i fins a principis dels anys 30, per tota Europa, coneixia de les innovacions en qüestió d'exposició, d'instal·lació, sabia del que havia fet Donner a Hannover, sabia també de tots els projectes d'instal·lació per part d'artistes com Lissitzky, Moholy-Nagy, els surrealistes, etc. I el que fan al MoMA és una síntesi de tot això, aportant un nou llenguatge al que és l'exposició. La dona d'Alfred Barr, la historiadora d'art Margaret Scolari Barr, destacava la importància del que havia aconseguit en una entrevista en 1974. Deia: el que era innovador del muntatge era que es penjaven sobre parets, les pintures, sobre parets llises. Si les parets no eren totalment blanques, potser eren d'un gris pàl·lid, absolutament neutral. I el més innovador era que no es disposaven de forma simètrica. En 1932, a París, les pintures encara es penjaven de forma simètrica i per tamany, no per contingut ni per data. I a més, s'amuntonaven.
En el museu, en canvi, en el MoMA vol dir, ja des del principi no es situaven pintures una damunt de l'altra. Les parets eren neutres i se situaven intel·lectualment, cronològicament, temàticament. Abans les parets es forraven amb teles de brocats de color vermell, blau, verd, que competien amb els colors de les pintures. La idea era deixar les pintures el més aïllades possible. El MoMA incorporarà la fotografia, un cert tipus de fotografia, atenent els seus trets modernistes, atenent, diguéssim, una dinàmica de la modernitat. És a dir, incorporarà la fotografia en el lloc que li és idiosincràtic. I, per tant, ho farà amb l'estil documental. És a dir, en aquella fotografia que compleix dues premisses que en principi poden semblar contradictòries, però veurem que no. La idea de total transparència de la fotografia documental respecte al seu referent real, és a dir, la càmera es situa davant del referent i sense cap tipus de manipulació pren la imatge, i la idea d'un estil com a petjada com a senyal de l'autor, de la seva visió, del seu temperament. És a dir, una fotografia d'autor documental. En el, diguéssim, més clar tradició de l'estil documental. Quan veiem fotografies de Gary Winogrand, sabem que són de Gary Winogrand. Quan veiem fotografies de Joan Colom, sabem que són de Joan Colom o de Pilar Aymerich. És a dir, l'autor reflecteix la seva visió en la imatge, i fins i tot documental. Per tant, és la que s'incorpora al museu, és una fotografia d'autor que reflecteix la realitat. Els criteris del MoMA per incorporar la fotografia al museu com a obra d'art han estat cabdals. Van ser pioners, és a dir, va ser pioner al museu per incorporar la fotografia en exposicions i a la col·lecció, i ha esdevingut un dels referents principals per moltes institucions museístiques i galeries d'art. Per tant, és el MoMA, diguéssim, qui estableix el criteri inicialment per incorporar la fotografia com a obra d'art en el museu. Als anys 40 es succeeixen tota una sèrie d'exposicions al MoMA que seran absolutament fonamentals en la història de la fotografia i en la seva exposició. Ara en destacarem una, però hi ha moltes d'altres. La que en destacarem, la que en parlarem, és The Road to Victory, del 1942, però en el mateix sentit, en la mateixa escala, en el mateix principi, són els que veuríem per exemple, la titulada Power in the Pacific, de 1945, Airways to Peace, de 1943, i una altra també molt coneguda, que segur que n'heu sentit parlar, és Family of Man. La dimensió ideològica i política del museu, com a marc, es fan evidents en aquestes exposicions, molt més que no pas en les de pintura abstracta organitzades per Alfred Barr. El MoMA, com molts altres museus, va respondre a la crisi que suposava la Segona Guerra Mundial amb grans exposicions i programes. Les fotografies de Road to Victory, que és la que parlarem ara, van ser seleccionades per Edward Steichen. Els peus de foto o els textos que acompanyaven les imatges, pocs per això, les va realitzar Carl Sandburg, i el disseny de l'exposició va ser realitzat per Herbert Bayer. La resposta del públic va ser unívoca, tot eren elogis, i també de la crítica. Va ser una exposició elogiada per tots els sectors. L'exposició s'organitzava com si fos un conte de tipus narratiu. La història era lineal, el missatge era obvi i el to era sentimental i patriòtic. Si busqueu algunes imatges que es podeu trobar fàcilment a la web del MoMA o a internet, si poseu Road to Victory, veureu de què parlem. Cada sala era un capítol
i cada fotografia una frase. El resultat era una exposició èpica. És a dir, les imatges eren a escala enorme, molt més gran que l'escala humana, i per tant la fotografia varia la seva relació amb l'espectador. Si bé quan estem davant d'una fotografia en un llibre nosaltres mirem la fotografia, la podem veure en tota la seva totalitat, ens aproximem a ella i hi ha una jerarquia d'escala, és a dir, la persona és més gran que la fotografia. En aquest cas, en aquesta exposició i totes les altres que hem mencionat abans, la fotografia envolta l'espectador. És a dir, s'utilitza la fotografia a tamanys de publicitat. I per tant, l'escala variarà. També el missatge. Aquesta espectacularització de la fotografia no és buida, no és sense missatge. Arribem, doncs, al final d'aquest quart podcast, amb aquesta revisió d'aquestes exposicions que incorporen fotografia. Ha estat un plaer compartir aquests moments amb vosaltres. Espero que us hagin agradat i ens retrobem més endavant en una altra ocasió. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra. Bon dia, bona tarda, bona nit. Heu escoltat Dimarts Històries, un podcast il·lustrat a l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa, per conèixer, descobrir, entendre i aproximar-te a personatges, llenguatges i relats de l'art, la cultura i el pensament.